Vinaròs, Vinaròs, és un trosset de cel i des del cel ens ofereix estar meravellat. Platja, passeig, port, plaça de bous, un trosset de cel a la terra. Vinaròs, Vinaròs. Bon dia, aquí estem un any més a Fitur 2025. Bueno, jo soc Mercedes García, venim des de l'Ajuntament de Vinaròs i estem dins de lo que és la marca Paraigües Castelló Mediterrani i nosaltres venim a presentar lo que és la destinació de Vinaròs, que com bé sabeu és una destinació coneguda sobretot pel sol i platja. Com sabeu tenim dos banderes blaves, tenim 3 platges aptes per a mascotes, totes les nostres platges tenen el que és la certificació 14.001 de gestió medioambiental, però a part de tot això, nosaltres volem presentar el que és la nostra oferta cultural, volem també que Vinaròs sigui un destí per a tot l'any, no només de sol i platja, per això apostem tant pel Carnaval, que és ara en febrer. El color, la fiesta, el espectáculo, la magia. Prepárense a disfrutar del carnaval más importante del Mediterráneo. Carnaval de Vinaròs. Espectacular, Vinaròs és carnaval, Vinaròs és carnaval. Després tindrem el que és Setmana Santa, que tant una festa com l'altra estan declarades festes d'interès turístic autonòmic, i després en el mes de juny tenim les festes de Sant Joan i Sant Pere, que l'any passat li vam donar una volta i la veritat que van ser un èxit i estan declarades festes d'interès turístic provincial. I a part de tot això, també tota l'oferta cultural que hi ha a l'arc de l'any en Vinaròs, i després també tindre en compte que Vinaròs és un dels 56 municipis de la Comunitat Valenciana declarat d'excel·lència turística, i això la veritat que és una de les nostres fortaleses que volem posar-la en valor aquí en Fitur, i la veritat que de moment molt contents, el feedback que estem tenint és fantàstic, està a tope, jo te diria que és els anys que més gent he vist aquí en Fitur, i res més, invitar tot el món a vindre a Vinaròs, que no només a l'estiu, a part que se m'ha oblidat, el tema de la gastronomia, com sabeu, Vinaròs, el seu producte estrella és el llangostí, però ja t'he dit, a part del llangostí tenim també la galera, tenim el caragol punxenc, i us convidem a vindre a disfrutar de tot el que us pot oferir Vinaròs al llarg de tot l'any.
Vinaròs. Una ciudad con múltiples encantos. Bienvenidos.